Bueno, bon vespre a tothom. Ja per començar el ple extraordinari de 2 de novembre. Com sempre, vull tenir un recordatori per a les persones que estan a l'exili, com es fa cada sessió plenària, demanant l'amnistia per a aquests com per a la resta dels encausats. Anirem pel punt número 1, aprovació de l'acte de la sessió anterior. Que ple. Perfecte. Informacions d'alcaldia. Ara passaré la paraula a Manel, que us explicarà un punt que hem aprovat avui en Junta de Govern, el que ha passat per Junta de Govern, que és el tema dels fons europeus, el que farà l'Ajuntament de Begur referent als fons europeus. Manel? Bueno, recentment sabeu que ha sortit tot aquest tema dels ajuts als Next Generation, d'acord? Aquests són unes partides molt quantioses de diners i hi ha diferents programes. Nosaltres concretament ens hem acollit, hem decidit participar en un que es diu concretament el DUS 5000, que és un programa que està dissenyat bàsicament per a poblacions de fins a 5.000 habitants i que recull tot un conjunt de mesures, concretament són 5. Bé, i que és bàsicament tracten en temes de sostenibilitat, resiliència al territori, a medi ambient, les energies renovables, etc. Estem treballant amb uns consultors des de fa ja un grapat de dies i us presentem una mica les diferents actuacions que presentarem, val? Perquè a veure si tenim una mica de sort i surt bé. Llavors, les actuacions bàsicament són, una és principalment dotar d'energia fotovoltaica tots els equipaments del municipi, els equipaments municipals, evidentment, passant també per una mesura que consideren que és molt important, que és la capacitat d'emmagatzemar aquesta energia que es recull. I ara, precisament, fa no gaire, l'IDAE ha autoritzat també que dintre d'aquest programa hi hagi el que és la creació de comunitats energètiques. Val? Tot això està en procés, però passaríem a tenir, doncs el que dic, no? Fotovoltaiques per garantir que la sostenibilitat d'aquests equipaments i amb la vinculació, això sí, de que hem de consumir com a mínim el 80% de l'energia que recollim. El 20% que tenim de marge, que podem no despreciar, però sí que el podríem utilitzar o gestionar de diferent manera. Un altre projecte que tenim és el que és la peatonalització de dos enclaus, concretament al territori de Begur i d'Esclanyà, que és un precisament del poble d'en Canyol fins a Esclanyà, fer una via verda, que és un projecte que ja s'havia redactat i que l'hem rescatat per poder-lo incloure. Hem afegit alguns paràmetres que marquen aquest Generation que s'han de remarcar. I l'altre seria una mica el del poble d'en Canyol fins al Mar Rostell, fins a la carretera, per al tema aquell dels nanos que quan van cap a la carretera per agafar el bus, que ho puguin fer amb seguretat. I també amb el pretext de la reducció de les emissions de CO2, que és un dels pilars amb els que es basen tot aquest tipus de mesures. Un altre projecte que presentem, una altra actuació, seria el tema de la descarbonització de la flota municipal, o sigui, és migrar tots aquells vehicles que són de combustió, de la policia, de la brigada de protecció civil. Intentem també que entri, que és una cosa que està en l'aire per un tema burocràtic més que res, el tema també d'una escombradora, la petita, que són uns aparells que tenen un cost molt elevat, estem intentant també que entri, no ho sabem del tot si al final per un tema de papers, sobretot, entrarà, però tenim esperança. L'altra actuació que fem és el tema de l'enllumenat intel·ligent. Sabeu millor que ningú que hem migrat del que és el vapor de sodi i el vapor de mercuri i ara tenim els LEDs i els retrofits, vale? que han millorat molt el consum en matèria d'enllumenat públic, parlo. I ara seria dotar aquesta xarxa d'enllumenat que tenim més moderna, dotar-la precisament de poder fer una gestió intel·ligent de la mateixa, vale? A través de la telegestió, etcètera, que no només sigui la monitorització. Per fer això, el que farem és instal·lar o demanem que s'instal·li un sistema de comunicació que és bastant innovador, que es fa servir a ciutats més o menys grans, però Begur, sabeu que per la dispersió que tenim a nivell de territori equival a una ciutat gran, no, el següent.
i passaríem per fer servir el protocol LoRa. El LoRa és un protocol de comunicació que ens servirà en primera instància per fer això, per fer una gestió intel·ligent, però en un futur proper podríem començar a pensar en la sensorització del territori. Què vol dir això? Que podríem posar sensors de qualsevol tipus, des de so, fuites d'aigua, balisses de CO2, bueno, hi ha 50.000 sensors, se'ns obre un munt de possibilitats, d'acord? Una altra actuació que fem, que és en matèria d'eficiència energètica, és el tema de substitució de la caldera de biomassa de les escoles de gasoil per una de biomassa a les escoles velles, però per poder fer aquesta actuació, evidentment, el que és el decret que regula, les bases reguladores que regulen aquestes ajudes, demanen que l'actuació no sigui només un canvi de caldera, sinó senzillament que es faci un inventari i una mica un escandall de tot el tema dels tancaments, etc, etc, per tenir, bueno, per poder millorar amb dues lletres l'eficiència energètica d'aquest equipament. Totes aquestes accions, val, el que he comentat a l'Smart Rural, que seria el del TIC, el de la xarxa LoRa, més el tema de l'energia solar i el tema, bueno, tot el que hem comentat, això aproximadament té un cost d'uns 5.467.378 euros, amb 34 cèntims. Això, la convocatòria comença, es poden començar a presentar els projectes, se suposa, val? Perquè avui hem rebut una circular del Ministeri que diu que la plataforma la tenen una mica, bueno, la tenen. És a partir del dia 5 de novembre, precisament. Nosaltres estem on time, a part d'aquest document que ens falta per al tema de l'escombradora, però potser segurament ho podríem justificar més endavant, però sí que hem fet una feina molt important, hem treballat molt en sèrio amb el tema aquest, creiem que la qualitat dels projectes que presentem són precisament, superen els estàndards que demana la Unió Europea, i bueno, tenim fe en que tot això pugui tirar endavant. Si és així, bueno, doncs ens hem de felicitar tots de poder invertir en aquestes coses que moltes vegades els municipis no tenen capacitat realment perquè tenen altres prioritats, però això avui sí que és una prioritat, invertir en aquest tipus d'infraestructures, per tant ens hem acollit en aquest. No descartem, en un futur bastant immediat, a presentar-nos a altres línies, com poden ser el PRE5000, com pot ser un que hi ha especial per a habitatges socials, com pot ser, hi ha diferents tipus, d'acord? I bueno, estem contemplant la possibilitat, no, si ho tenim mà sobre la taula, poder millorar altres aspectes del nostre municipi a través dels Next Generation. Ja està. Gràcies, Manel. No sé si voleu fer algun... No, no, felicitats, molt bé. Ens sembla molt, molt bé i esperem que hi hagi sort. Ja sabem també com van aquestes subvencions. Avui sortia una informació que em sembla que el 80% ja està donat a grans empreses. Però bueno, no ho sabem del cert i per tant el primer que hem de fer evidentment és presentar-nos i per tant doncs molt bé, ens sembla molt i molt bé. No, no, també esperem que tinguem sort d'aconseguir, si no tots, almenys algun. Molt bé, passarem al punt número 3, l'aprovació inicial del pressupost general de la corporació per l'any 2022, aprovació de les bases d'execució del pressupost i de la plantilla del personal. Expedient 3514/2021. Sí, es presenta el protocol de la corporació per l'exercici següent de l'any 2022 i de la presentació i la plantilla personal. El pressupost per aquest any puja 10.157.500 euros repartit de la següent forma. Capítol 1 despeses de personal 3.290.500. Capítol 2 despeses menys corrents i serveis 6.445.000. Per als 6.445.000 euros. Despeses financeres, capítol 3, 48.000 euros. Transferències corrents, capítol 4, 382.800. Fons de contingència, capítol 5, 100.000 euros. Capítol 6, inversions reals, 551.200. I capítol 9, passius financers, 40.000. Total de despeses, 10.857.500 euros. En quant a ingressos, capítol 1, impostos directes, 6.018.000. Impostos indirectes 500.000 euros, capítol 3 taxes i altres ingressos 2.743.500 euros, capítol 4 transferències 41.600.000, ingressos patrimonials capítol 5 40.000 euros, el capítol 6 alienació d'inversió real 500.000 euros, total amb ingressos previstos 10.857.500. Segon, aprovar la presa de l'execució del pressupost.
pressupost, tercer, aprovar com el document annex la plantilla personal, quart, facultar regidor de la Generalitat per realitzar transferències de crèdits entre condicions pressupostàries de despeses dintre del mateix capítol. Hem de donar compte en el pla dels mateixos amb la primera reunió que celebri. Cinquè, facultar la Generalitat per realitzar transferències en els capítols 3 i 9 de despeses amb les mateixes condicions que l'anterior. Sisè, exposar al públic el present acord per un termini de 15 dies, el tauler d'anuncis i la plana web de la corporació. Setè, les esmentades provisions són de caràcter inicials. Inicial i es convertiran en definitiva si no es formula cap reclamació sense haver d'adoptar cap nou acord. Vuitè, facultar la presidència d'Hisenda, senyor Pérez Folio Ramiro, per signar quants documents siguin necessaris per portar a terme els presents acords. Abans de tot, només fer-vos un petit comentari que ens, el presidència d'Hisenda s'ha donat compte que des d'intervenció hem comès un error en una previsió de despeses del capítol 6, que són els 36 corrents, que té una, preveia una aportació a l'associació de veïns de Mas Mató de 3.000 euros. Això és erroni. S'ha de mantenir els 1.500 euros com en els últims 3 exercicis anteriors. Els 1.500 euros sobrants d'aquí es proposa afegir-les a l'obligació pressupostària per a 180.00, que com a títol té, a botellons de famílies i institucions sense ànim de lucre. A més, aquesta passaria de 30.000 euros a 31.500. Pere? Val, doncs va, ja hi ha aquesta comunicació d'aquest rebeix material que ja subsana dintre del mateix capítol 4, val? Dir-vos que és un pressupost, tal com bé ha dit el senyor Interventor, de 10.857.500. Hem intentat ajustar la despesa real en el moment de les partides, és a dir, intentar ser el màxim real possible. Així hi ha partides que els hem pujat, altres que els hem baixat, en funció d'aquesta utilització que se n'està fent. Sí que voldria destacar, sobretot, el capítol 1, que puja aquests 3.290.500, que representa un 30,3%, i el capítol 2, que són 6.445.000, que puja un 59,3%. Per tant, la suma d'això ja veieu el que representa. Estem quasi bé parlant d'aquest 90% que se'ns porten de despeses fixes. Val. També destacar que el capítol 6, doncs, que són de les inversions reals, pugen aquests 551.200 euros. Val. Sí que dir-vos, com suposo que bé sabeu, que el Consell de Ministres per aquest any que ve, pel 22, també deixaria tocar el que són els romanents de tresoreria per poder fer les modificacions de crèdit pertinents per si s'han de fer doncs, inversions o alguna altra cosa, alguna altra despesa. Val? Llavors, en quant a despeses sí que m'agradaria comentar alguna coseta. Val? Del capítol 1 sí que veieu que hi ha un increment d'aquest 2%, val? En aquí hi ha tant el que és l'increment dels sous i salaris que hi ha, i també hi ha inclosos el tema de la valoració dels llocs de treball, que com bé sabeu, doncs es va portar a terme i el que es va fent és implementar-se d'una manera gradual. Dins del capítol 2, que es podem dir que és el de manteniment, és el despesa en béns corrents i serveis, com us he dit abans, hem intentat fer el més real possible a fi i efecte d'intentar no fer aquestes modificacions de crèdits que fem, o que hem fet tots, diguem-ho així, vale? Algunes els hem pujat, altres els hem baixat, però sí que m'agradaria destacar dintre aquest capítol dos, per exemple, el manteniment de les franges perimetrals, val? Amb aquests 95.000 euros. Això ja ve, diguem-ho així, o bé íntegre de l'increment de l'IBI. Val? Sí que el mateix que hem posat en l'IBI servirà per aquesta partida. Ja va sortir en el ple de passat, diguem-ho així, que jo no hi vaig poder hi ser, i sí que d'alguna manera ens comprometem que aquesta partida i sigui en els pressupostos mentre hi siguem nosaltres. Una altra partida seria el subministrament d'electricitat. Com veieu, ha baixat un 7,41%. Això, com bé ha dit en Manel, ha estat bàsicament pel tema del canvi de tecnologia, que s'ha anat a tecnologia LED. Val? Sí que ve en reducció de consum elèctric.
I hem de pensar una cosa, tot i que, com bé sabeu, les factures pugen, perquè l'electricitat està pujant, doncs sí que és veritat que hem reduït molt el consum, i només perquè en tingueu una idea, el consum elèctric a la il·luminació de carrers ha baixat un 57%. Llàstima que estigui pujant el tema del preu de l'electricitat. Serveis socials. Serveis socials el deixem exactament igual, tot i que creiem que és una partida que la podríem baixar. Sí que és veritat que vàrem fer arreu del Covid i vàrem fer un augment molt important, si aquí en l'evolució vosaltres ho podeu observar, doncs vàrem fer un augment molt important. Però, com bé sabeu, la seva utilització es fa a través dels tècnics que tenim a la casa i es fa d'una manera molt acurada. Només perquè en teniu una idea, que per això he dit que fins i tot podem pensar que la podríem haver baixat, és que a principis de desembre, concretament el dia 8 de desembre, d'octubre, només se n'han utilitzat 28.000 euros d'aquesta partida. Assegurances. Assegurances s'ha baixat, com bé veieu, aquests 20.000 euros és arrel del concurs que hi va haver. Joventut. Joventut es puja un 60%. 60% que això ve motivat per les moltes activitats de més que es fan ara que no pas es feien abans. Festes, i també podríem posar el Consell Municipal d'Esclanyà per fer-ho tot, igualment també pugen. Per sort sembla que la normalitat doncs, ens torna a imposar i per tant creiem que aquí lògicament s'hauran de fer més activitats de les que es feien dintre aquests dos darrers anys que hem estat immersos dintre la pandèmia. Platges. Platges l'hem rebaixat, veureu, i direu com és que l'hem rebaixat. A veure, s'ha rebaixat perquè aquest any passat, aquest any que estem ara, hem hagut de fer una sèrie de compres, de material bàsicament, i ara aquest any vinent, lògicament, no s'hauran de fer. Hem incorporat una nova partida que és honoraris de la redacció del POM de la primera fase. Aquí sí que us hem de dir que començarem a treballar amb la modificació del POM existent fins ara, que ens ha de portar a tenir un nou POM amb unes noves regles de joc. Fira d'Indians. Fira d'Indians, també veieu que l'hem posat amb 135.000 euros. Val? Sí que aquí dius que a la Fira d'Indians sí que no es faran com es feien fins ara, diguem-ho així, sinó que hi hauran alguns canvis significatius. En aquest sentit, per això la dotem amb aquests 135.000 euros. Què més tenim per aquí? Els serveis de recaptació. Serveis de recaptació, veieu que han pujat en 50.000 euros. Aquí hi ha unes pujades molt significatives des de l'any 2009 fins ara. Passem de 150 a 250. Això és per l'encariment del servei de recaptació. Val. Llavors, el capítol 3, com heu pogut veure, queda aproximadament com era l'any anterior. Capítol 4, tenim com a partides a destacar, tenim aquestes dues aportacions al Consell Comarcal, una per gossos i l'altra per informàtica, que pugen respectivament doncs, aquests 25 i 60%, que és per l'increment del cost d'aquest servei. També tenim l'aportació al Consell Comarcal de serveis socials i assistència a família. En aquí els reduïm, ja veieu que hem reduït aquest 20.000 euros. Com l'altre, és un servei que arrel de la Covid sí que el vàrem incrementar, però que la resituem, diguem-ho així, a l'utilització que n'estem fent. Com abans, que us he dit, fins al 8 d'octubre, d'aquests 70.000 euros que teníem pressupostats per aquest any 2021, n'hem utilitzat 17.000. Aquí incorporem, en aquest mateix capítol 4, incorporem l'aportació al Consell Comarcal, al SOC, que el SOC és el Servei d'Ocupació de Catalunya. És un servei d'assessorament a la gent que busca feina. En definitiva, els van dirigint com ho han de fer.
L'aportació a famílies, tal com us ha dit el senyor interventor, sí que ara la deixarem en 31.500, val? Té una reducció molt important, estem parlant d'aquest 60% i escaig, val? No el tinc exacte perquè com que l'hem variat no d'allò, però vaja, és un 60% i escaig, és exactament el mateix, eh? L'estem resituant, es van augmentar molt significativament arrel de la Covid i l'estem resituant als nivells que creiem que han de tenir. Val? També, perquè us en feu una idea, el 8 d'octubre s'havien utilitzat cap a 20.000 euros d'aquesta partida. Sí que volem remarcar tots plegats que totes aquestes partides que estan vinculades a serveis socials i que, no són de nova creació, que com us he dit, arreu de la Covid es van incrementar i que ara els resituem, si els haguéssim en l'hipotètic cas que es haguessin d'augmentar, sense cap mena de dubte els augmentaríem, faríem modificacions de crèdit. Amb això sí que volem dir que no se n'ha de fer ni cap mala interpretació, ni cap mena d'engany, ni cap cosa d'aquestes. És el que creiem que serà. En aquest mateix capítol 4 creem dues partides noves que estan totes dues vinculades a serveis socials. Una és l'acompanyament de la gent gran, que la dotem en 3.000 euros, i l'altra és en els alumnes de primària i secundària, en 20.000 euros. Tot això serà dirigit a través dels serveis socials. Capítol 6 de despeses. Com heu pogut veure, hi ha tres partides que són projectes, vale? El projecte de l'urbanització de la Casa de Camp, el projecte d'urbanització del Mas d'Emprats i el projecte del carrer Isabel de Villena. Cada un són 50, 50 i 20.000 euros cada un d'aquests, amb l'ordre que he dit, i és per anar dotant en aquestes urbanitzacions de, com bé sabeu, tots els serveis que han de tenir per poder, doncs, estar en condicions normals. En aquest mateix capítol 6 d'inversions tenim la modificació del pla parcial de l'S18 amb 30.000 euros. L'S18, suposo que ja sabeu tots, situeu-vos, és l'entrada de Google, el tema per dir alguna cosa del camp de futbol. En aquí sí que pensem que aquest projecte s'ha d'iniciar com a mínim tenir-lo situat, tot i que tenim allà el que és l'ACA que ens ha de treure la depuradora, ens diuen que trigaran 2 anys, però sí que s'ha d'iniciar i hem de tenir els papers com a mínim fets, amb el sentit de que hi ha dos equipaments que ens interessen molt, un és el del camp de futbol i l'altre és el de l'aparcament de la vinya, que com puguem, d'alguna manera, ja sabeu que el camp de futbol és del Bisbat, tenim un contracte, diguem-ho així, que no recordo si s'acaba aquest any 22 o s'acabarà el 23, però que l'hem de situar i l'hem de poder aconseguir per nosaltres, i l'altre és l'aparcament de la vinya, que com bé sabeu estem pagant lloguer. Per tant, d'alguna manera, com l'ACA, que ja dic, hi ha aquests 2 anys que ens situa per treure la depuradora, ens ho deixi fer, nosaltres ja tenir-ho tot, no haver-ho d'iniciar, sinó ja poder-ho presentar i poder iniciar aquest sector S18. Després també tenim el tell de la nau de Coptàlia, amb aquests 85.000 euros. A veure, això ja és una demanda de fa molts i molts anys. Es fa un altell per la manca, diguem-ho així, d'espai. Com bé sabeu, a la legislatura passada es varen produir una sèrie de robatoris, o un robatori, varen robar tot el que era l'Inox i es va haver tot d'adquirir una altra vegada. D'aquesta manera tindran zona de magatzem i també es farà perquè a l'empresa de neteja no hi poden haver el sector femení, diguem-ho així, perquè no tenim ni dutxes ni vestidors. D'alguna manera crearem en una segona fase aquests vestidors i aquestes dutxes per poder incorporar el sector femení a el que és la neteja diària de Begur. I en aquest capítol també tenim com a nou els vestidors del camp de futbol, amb aquests 76.200 euros, en aquesta fase 1. Com bé sabeu, en el camp de futbol tenim els vestidors provisionals, que són aquells bungalows, per dir-ho d'alguna manera, aquells quadrats que tenim allà, val? Per què? Perquè els vestidors que en dèiem els nous, doncs estan, bueno, estan com estan, que es cauen. Per tant, sí que iniciarem en aquest sentit
doncs, la construcció d'aquests vestidors. Llavors, en el tema d'ingressos, perdó, me deixo una, que és l'adquisició d'una finca del conveni del POM, a la zona verda del Mas d'en Pin, amb aquests 50.000 euros. Aquí en el ple del mes de juny ja es va passar un punt en el qual en aquesta zona hi havia una finca privada i l'havíem d'adquirir i formar part d'aquesta zona verda pública, que són aquests 50.000 euros. En quant a ingressos, l'IBI, tenim aquest augment d'aquests 95.000 euros. Com ja us he dit abans, aquests 95.000 euros íntegrament es passen al manteniment de les zones perimetrals per als incendis forestals, que és aquella partida de nova creació que us he comentat. Sí que en aquí es podria haver creat un impost nou, perquè la llei ho permet, val, per aquest manteniment, però d'alguna manera pensem que tots els habitatges, o diguem-ho així, el 90, no sé, el 98% d'aquests habitatges, tots intervenen en el tema de manteniment de les franges perimetrals, i el que haguéssim fet és hagut de crear un nou padró, haguéssim hagut de complicar molt la cosa. Si incrementem l'IBI i ho passem tot en manteniment de les franges perimetrals, doncs això ens queda d'alguna manera cobert i simplifiquem el que és la feina. Llavors, aquí hi ha aquestes dues taxes que modifiquem, que són la retirada de vehicles i l'ocupació de via pública de parades, barraques i terrasses, que els hem apujat un fins a arribar als 50.000 euros i l'altre als 175, que d'alguna manera és perquè des de fa una sèrie d'anys, ja molt d'anys, estem assolint aquests imports i els estem adequant a el que és la realitat. Per contra, l'ocupació de via pública de la Fira d'Indians, degut a que hi haurà un nou concepte, sí que l'hem reduït, perquè en principi no s'utilitzarà tant la via pública com fins ara, doncs, es feia, i per tant, lògicament, hi haurà un decrement d'aquests ingressos. Igualment passa amb la venda de gots indians. Com que hi haurà aquest nou concepte de Fira d'Indians, també es preveu, doncs, un decrement d'aquests gots. Per últim, i ja per anar acabant, doncs la Conselleria de Joventut també puja. Ja us he dit abans, amb el tema de despeses, que es fan més activitats, doncs aquí és també el mateix. Com que es fan més activitats, tindrem més ingressos i s'haurien d'assolir, diguem-ho així, està pressupostat aquests 40.000 euros. Tenim una subvenció que esperem cobrar de la Generalitat pels temporals del Dana i el Glòria, que estan situats en aquests 80.000 euros. I per últim tenim l'alienació d'inversions reals, que situem en 500.000 euros, que és la venda d'unes parcel·les que són de titularitat municipal. Llavors, a partir d'aquí, si voleu fer preguntes o la vostra intervenció, doncs aquí estic. Bueno, tenia una sèrie de preguntes que ja el regidor ja les ha anat explicant, i per tant, doncs, moltes d'elles ja estan explicades. La primera pregunta de totes, suposo que tots heu vist el problema que tenim ara, tots els ajuntaments, absolutament tots, amb el tema de les plusvàlues. Que evidentment el tribunal doncs, ha dit que això, aquest impost no està ben calculat i que per tant no es pot cobrar. I estem a l'espera que evidentment el govern de Madrid doncs, aprovi algun altre, no faci algun arreglo. A nivell d'Hisenda de Begur, de l'Ajuntament de Begur, això són 750.000 euros, si no m'equivoco, està pressupostat en 750. Però la primera pregunta és com està previst, si no es cobra això, com està previst arreglar, diguem-ho així, el pressupost. No estem parlant de 100.000, ni de 50, ni de... estem parlant de 750. Per tant, això seria la primera pregunta que faríem. No sé com ho teniu previst.
Si és que tenim previst... Fes-les a totes i després prefereixo contestar-les a totes. Perfecte. Bé, a nivell de serveis socials i ajuts a les famílies, has explicat que sí que hi ha hagut això per resituar la despesa. No, ens sembla bé, és correcte, però el que passa és que ens sembla que també aquest any potser serà l'any més dur, per no dir el següent. És a dir, ara fins ara les famílies a través dels ERTEs i ERO's, etc., diguem-ho així, doncs s'han anat mantinguent i ara ja veurem diguem-ho així, com funciona tot. Per tant, ens deixa una mica tranquils el que acabes de dir, de que a nivell de totes aquestes partides de serveis socials entenem nosaltres que queden obertes i que per tant, doncs, si hi ha alguna pujada en la despesa, doncs estareu atents i per tant doncs ho fareu, però ens preocupa una mica. L'altre és les inversions que teniu previstes de 550 milions aproximadament, 551, com es finançaran? És a dir, en remanent de tresoria positiu, ja ho has explicat, que també el govern ara ens deixa fer el que no ens deixava fer durant fins ara, però veiem que això de la plusvàlua, diguem-ho així, és un tema molt, molt important i molt preocupant, i per tant, doncs, aquí preveiem nosaltres que no estaria malament tenir una previsió de crèdit, de fer un crèdit sobretot per aquestes inversions, que si no s'utilitza o si no s'ha d'utilitzar, doncs, bueno, doncs sempre senzillament no es demana i ja està. I després ens preocupa també el manteniment, les partides aquestes de manteniment de l'ajardinament, de zones verdes i camins, d'edificis, totes aquestes partides baixen i baixen molt. Està bé, diguem-ho així, utilitzar-ho, ens sembla a nosaltres, potser m'equivoco, però ens sembla a nosaltres que s'utilitzen per quadrar la despesa, i evidentment si s'ha de fer després modificacions doncs ja es faran, però pensem que és una baixada considerable en alguna partida, és una baixada considerable i que veiem difícil, diguem-ho així, doncs, que es pugui assolir. Ojalà, però vull dir que ens sembla que no va per aquí. Bé, si em guardo, diguem-ho així, doncs, si després torno a tenir, si teniu a bé tornar a tenir, diguem-ho així, doncs, oportunitat de rèplica, doncs ja farem després el sentit de vot i alguna altra consideració. Vale, a veure, primer tema, com a mínim que m'he apuntat, és el tema de les plusvalues. Val. Les plusvalues de moment no s'han pas anul·lat, ni molt menys, encara ha de sortir publicat. I sí que és veritat que hi ha tota aquesta problemàtica que acaba generant i acaba generant confusió a la gent, però de moment encara són vigents, val? I també és veritat que en els mitjans de comunicació ja han dit que el Ministeri d'Hisenda ja està fent un nou càlcul de com s'ha de cobrar, perquè el que sí que està dient el tribunal no és que siguin il·legals, sinó que d'alguna manera és el càlcul el que no està ben fet, val? Per tant, indiscutiblement, que és un impost, o és el segon, diguem-ho així, impost en quant a volums que hi ha, però sincerament no crec que d'alguna manera el treguin. No per Begú, que estem parlant tant li fa que sigui per Begú, per Palafrugell, per Girona o per Mataró o Barcelona, és igual. Acaba sent a tots els ajuntaments, doncs, el segon impost més important que tenen. Per tant, esperem aquest nou càlcul i a veure. Només a nivell d'idea, diguem-ho així, sí que és veritat, Joan, que teníem pressupostat 750, ara aquí, per quadrar números, ens hauria estat molt senzill intentar enganyar, val? Perquè t'he de dir que aquest any, d'aquests 750, em portaven cobrats el 8 del 10, 1.300.000 i pico mil euros. I hauria estat molt senzill dir, guita, augmento de 750 aquests 1.300.000 euros, faig més capítol 6, però em penso que hauria estat com tirant-se pedres a sol al teulat. Vull dir, intentes d'alguna manera fer-ho el més realista que sigui possible. Val. Llavors, també has d'estar parlant del tema de serveis socials. Dius que l'any 22 potser serà el més dur.
espero que no, però bueno, si fos el cas, si fos el cas aquest, ja com he dit abans, sobretot que ningú ni s'alarmi ni molt menys, ja us he dit, les partides utilitzades fins al 8 d'octubre d'aquest any. Estan utilitzades, sí, però estan mínimament utilitzades. Llavors, en el cas de necessitat, i això sí que en aquí tots hi estem totalment d'acord, no hi hauria problema, faríem la modificació de crèdits. Això sí que queda claríssim, que el primer que hem de fer són atendre les necessitats de les persones necessitades, si és que n'hi ha més del que està previst. Inversions. Has dit com es financien les inversions aquests que pugen aquests 551.000 euros. Està claríssim que les inversions cauen en el que és les despeses i després hi ha el tema d'ingressos. El tema d'ingressos és el que hem vist. Per tant, es financien amb el cobrament aquest. Estaves parlant d'un crèdit. Sí que està bé això que en dius del crèdit. Sempre es pot acabar fent el crèdit, però hem de pensar que tenim aquesta eina que està autoritzada pel Ministeri d'Hisenda, diguem-ho així, pel Consell de Ministres, perdó, que va autoritzar a tocar els romanents. Per tant, indiscutiblement, ens fem com aquell que diu un autocrèdit nosaltres. O, millor dir no, utilitzem els estalvis que tenim, que encara és millor així, no? I llavors, l'última cosa que m'he apuntat és que les partides de manteniment del capítol 2 baixen molt. A veure, hem de pensar una cosa. Suposo que ho estàs dient tu amb l'evolució del 19, 20, 21, 22. Hem de pensar una cosa. El que he mirat primer, que és per exemple el manteniment de via pública, que és el més important, val? Aquí sí que és veritat que de 405 el baixem a 400. Ara mateix el 405 aquest ve de modificacions de crèdit d'augment d'aquest any 2021. T'he de dir que ara mateix, com sempre em permeteixo, el 8 d'octubre, doncs el manteniment de la via pública el tenim situat, ja t'ho diré de seguida, ui no, ingressos més aviat no, el tenim situat, és a dir, encara ens quedaven doncs 100.000 euros per poder utilitzar. És allò que he dit al principi, intentem des del primer moment, o s'han volgut fer, uns pressupostos que més o menys siguin realistes. Si hem de tocar, que siguin per capítol 6, esperem que siguin per capítol 6 per poder fer inversions, val? Però sí que d'alguna manera hem intentat fer-ho d'aquesta manera. Molt bé. Per cert, m'he deixat una, les alineacions, és a dir, la venda de finques, ens podeu dir quines finques són? Això, si no m'equivoco, estan situades en l'S4, eh? Vale. Perfecte. Bé, doncs, bé, a mi m'agradaria, diguem-ho així, doncs, per acabar, no sabem en aquests moments, a part de la plusvàlua, tampoc no sabem, diguem-ho així, quina serà la captació d'aquest IBI. Jo recordo, ja ho vaig dir-ho en l'anterior ple, que no hi vas poder hi ser, i per tant, doncs, però nosaltres encara recordem, diguem-ho així, doncs, la promesa de tots els partits polítics de no pujar impostos, i evidentment ara es puja l'IBI un 2% aproximadament, si no m'equivoco, em sembla que és un 2%. El regidor ja ha explicat bastament que aquest 2% de puja va per les franges perimetrals, estem parlant d'aproximadament 100.000 euros, 95 vaja en concret, però bueno, la qüestió és que ens puja els impostos quan es va dir que no. Si estiguéssim canviats en llocs diferents en aquests moments, aquí hi hauria un regidor a l'oposició que a mi em diria mentider. Jo no ho diré perquè a més jo em sembla que va ser, el nostre partit va ser els únics que van dir que no sabíem si ho pujarien, depèn de les circumstàncies, perquè en aquell moment, si ho recordeu bé, doncs teníem el dubte de què passaria amb el pla director de la Costa Brava, que això volia dir que també l'IBI estaria afectat, etc, etc. Evidentment el Covid ningú de nosaltres, absolutament ningú sabia que podria passar, però bueno, en fi, i vam ser els únics que vam dir que no ho sabíem i que per tant ens negàvem a dir que no pujaríem impostos. Tampoc sabem exactament què passarà amb les plusvàlues, té raó el regidor quan diu que evidentment doncs, el govern, diguem-ho així, doncs, ja està treballant per un nou càlcul.
aquest nou càlcul em sembla, si no m'equivoco, va lligat en els pressupostos, a l'aprovació dels pressupostos. Per tant, resem que els pressupostos s'aprovin. O no. O no. O no. Però bueno, resem per exemple, si no... Es prorrogarien, per tant sí, ja els no podem tocar. Però si es prorroguen no es pot tocar això. Si es prorroguen no hi pot haver-hi el nou càlcul. Ha de ser tot un procés, diguem-ho així, que ens anem, si és que s'aprova evidentment aquest nou càlcul, després ens anem a tirar més avall. En tot cas, el que és segur, segur, segur és que aquest nou càlcul està calculat a la baixa, és a dir, no hi haurà la recaptació que hi ha. És cert que la recaptació de la plusvàlua, tal com ha explicat el regidor, i té raó, no són 700 i no són aquest 1.300 que jo no tenia els números, però sempre, sempre hi ha hagut aquest increment. Està bé que s'actuï amb prudència i que per tant no es calculi tot. Bé, ja hem comentat que els manteniments, el capítol 2 pràcticament queda igual amb alguna nova incorporació. És evident que és el mateix, pràcticament és el mateix pressupost que altres anys. Sobretot, una de les coses importants, no veiem cap incentiu per la reactivació de l'economia local, no hi ha cap incentiu, ja sigui a promoció econòmica, ja sigui a turisme, ja sigui amb ajuts a comerços, a altres, a pimes, inclús a les famílies, i per tant, en aquest sentit ens preocupa molt. Però a canvi, evidentment, doncs veiem com es pugen impostos. També vam comentar, és un detall, perquè al final estem parlant també de la, no sé si de la propina o la xocolata al lloro, però vull dir, estem veient com, per exemple, es pugen els impostos, es recupera la taxa de vehicles, de l'impost de circulació pels vehicles més petits, diguem-ho així, de gamma petita. En canvi, l'aposta lògica i normal seria, doncs, si de cas que es toquin els Ferraris i no els Seats. És a dir, que es toqui, diguem-ho així, la taxa dels vehicles més, no sé si dir potents o luxosos, diguem-ho així, i no d'aquests vehicles que estem parlant de quant? De 4.000 euros? 5.000 aproximadament? En fi, més o menys, eh? No? Vull dir que són quantitats petites, però que sí que afecten, diguem-ho així, precisament a les famílies més necessitades en aquest sentit. Per tant, dit això, nosaltres, diguem-ho així, doncs, el sentit del vot serà que no, que no ens semblen uns pressupostos encertats, tot i algunes partides doncs, estan ben rumiades i ben pensades. Molt bé, jo a nivell de tancament, en tot cas doncs, amb el grup d'Esquerra, sí que vull dir i que quedi doncs, aquí palès que lògicament vosaltres feu d'oposició i l'oposició sempre vol dir oposar-se, és a dir, si ho diu blanc va treure negre, ja ho has dit que si hi hagués hagut algun altre regidor allà i tu aquí, lògicament es veu de manera diferent. Està claríssim això, és l'oposició, és oposar-se. Sí que ja que dius que no hi ha ajudes en aquí i en allà, dir-te sincerament que, mira, també vens bé, diguem-ho així, perquè ets com a president del Consell Comarcal. Llavors, el Consell Comarcal sí que ha pujat totes les seves despeses, els ha pujat moltíssim. Només dir-te que els serveis de recaptació, en 3 anys, en 4 anys, han pujat 100.000 euros. Val? Llavors, el tema dels gossos, un 25%, com he dit abans, el tema de la informàtica, un 60%, cap de xocolata del lloro, això sí, però també he de dir que per fer les franges perimetrals, que tu d'alguna manera m'estàs dient alguna cosa, aquesta primera fase ens va pressupostar 120.000 euros de despeses de gestió, diguem-ho així, que després s'han de justificar indiscutiblement i els volem mirar. Però vull dir que, esclar, és molt fàcil acabar dient tu, pugeu impostos que estem parlant d'aquests 95.000 euros i el que deies tu de la xocolata del lloro del tema dels cotxes, val? Però també per altra banda també tenim despeses. Ja podem anar baixant el que és el tema de subministrament de l'electricitat, però l'altre ens puja força més. Per tant, ja dic, a nivell de col·lenda només d'això, eh? Vull dir que feu el que heu de fer, que és oposició, feu el vostre paper i ens sembla molt bé. Però penseu que l'altre també ens acaba pujant i d'alguna manera s'ha de repartir. Jo demanaria, sisplau, i per favor, el mateix que en un moment donat va demanar
el que era cap de llista vostra està a l'oposició, i és que no es faci servir els càrrecs d'altres administracions. És a dir, repeteixo el que ell va demanar, amb una, a més, amb una situació que pràcticament no es va, diguem-ho així, fer menció del seu càrrec en aquell moment sense cap crítica a res. Jo demanaria, diguem-ho així, doncs això, ja que es va demanar, diguem-ho així, també en l'anterior. Doncs, perdoneu, diguem-ho així, d'una altra manera, doncs penseu que el Consell Comarcal doncs, ens ha pujat una sèrie de despeses. A partir d'aquí és el que he explicat abans, sense fer menció, doncs, al teu càrrec de president. Vale? Perdona. Francesc. Bueno, jo no m'estendré tant. Jo tenia dos dubtes, però ja me'ls has, aclarit. Un era l'S18, no sé què de què anava, i l'altre era de platges. El nostre vot serà abstenció. No, és un pressupost que s'està adequant, veig, a l'època d'abans de la pandèmia, i s'està posant el nivell de l'altre, i s'està despenses de fer modificacions de crèdit. Per tant, el vot serà abstenció, perquè és continuista del que hi havia abans. Perfecte. Doncs serà amb 7 vots favorables, una abstenció i 3 no. Passem al punt número 4, aprovació inicial del pla estratègic de subvencions de l'Ajuntament de Begur per al període 2022-2023. Expedient 3061/2021. Es porta aprovació del pla. Aquesta aprovació inicial per la redundància del pla estratègic de subvenció de l'Ajuntament de Begur pel període de 2023. Això és per complir amb el que diu la llei 38/2003, general de subvencions, i el pla de general de subvencions desplega el 887/2006. Ells mateixos diuen que aprova el seu reglament com aquell document programàtic que, en relació a qualsevol subvenció i amb caràcter previ al seu establiment i regulació, ha de concretar i connectar els objectius i efectes que es pretenen amb el termini necessari per a la seva consecució, els costos previsibles i les fonts de finançament, establint alhora sistemes de seguiment i avaluació que permetin conèixer de forma continuada l'estat de la situació. Per tot això s'ha preparat des de Secretaria i Intervenció aquest Pla Estratègic de Subvencions 2022 que s'annexa en aquest document i, bueno, seguint amb l'aprovació, seria sotmetre, si s'escau i s'aprova, a informació pública per un termini de 20 dies hàbils del quart precedent, els efectes de delegacions i reclamacions mitjançant la inserció dels anuncis polítics de la província a través de la base de dades nacional de subvencions, el tauler de denúncies de la seu electrònica, i el diari oficial de la Generalitat de Catalunya de conformitat amb el que disposa el 124 de reglament de les activitats servides. El pla s'ha estat definitivament aprovat, se n'informula cap a la versió i a reclamació durant el període d'informació pública, sense prejudici de la necessitat d'editar una resolució de la Congrés constatant la procedència definitiva automàtica. Tercer, disposar la publicació íntegra del pla definitivament aprovat en el període oficial de la província i el portal de transparència. Pere. Val. A veure, primer, també hem de fer una modificació del que hi ha aquí, val? En Martí m'apuntava alguna cosa, però en Martí no estava en aquell moment. No, pas m'ho toqui, abans de passar la cosa. Ah, vale. Ja ho mirarem ara, això, més o menys. Sí, no, el Mas Mató aquí està bé, diguem-ho així, eh? El que sí que no està bé és en aquí que s'ha arrestat, diguem-ho així, el que hi havia de 3 anys, que és avís ambiental, no sé si ho heu vist en els pressupostos, està a 0, en Francesc ho deixa, diguem-ho així, val? I per tant, això no hi ha de ser. Després, els 3 últims que hi ha de l'aportació de xarxa de municipis indians, el CITESLOW i el CITESLOW internacional, aquestes tampoc hi han de ser perquè això són quotes, no són subvencions. D'acord? I l'última, que és del club de futbol, està repetida. Està repetida en el primer... Espera't, en el de 30.000. Sí, senyor. Val? Per tant, aquests són les modificacions, diguem-ho així, els articles que hi ha. Llavors, a veure, jo aquí no vull
tornar a llegir això, perquè si us ho heu llegit veieu que és, bueno, és feixut. En definitiva, la llei estableix la necessitat d'elaborar doncs, aquest pla estratègic de subvencions. I aquí ens està dient qui és el beneficiari, què ho pot fer, com s'ha de fer, quin tipus de subvencions hi ha, etc. El que estem fent, d'alguna manera, és el formalisme que ens demana la llei. Res més que això. Si voleu comentar alguna cosa, ho comentem, però no hi ha absolutament res més que això. No, nosaltres pensem que està bé. A més, és una manera, diguem-ho així, de tenir clar el llistat, diguem-ho així, de solucions. Per tant, molt bé. Només un dubte, a part d'aquest del futbol que ja el teníem, i després també, per exemple, hi ha aquí ajuda a l'Associació de Veïns de Sarriera per a la realització d'activitats culturals esportives de manteniment, hi ha 3.000, i després hi ha ajuda a l'Associació de Veïns de Sarriera per a la realització d'activitats culturals esportives i festives, 2.000. N'hi ha dos a Sarriera, n'hi ha un de 3.000 i un de 2.000, pràcticament per el mateix, canvia festives. Que no ho veiem. Sí. L'últim d'aquí. Sí, és veritat. I l'altre. Sí, exacte, podria ser confós el de la Riera de Sarriera. Sí. A veure, mirant-ho amb el de pressupost. Sí, amb el pressupost. O sigui, diguem-ne que el primer, el de 3.000, seria que hi ha manteniment i conservació, seria la Riera? No. No? El de 3.000 no. És l'altre. No t'ho seguim. El de 2.000. No t'ho he dit, sincerament, hauria de buscar el... És que precisament el de 2.000 no diu res de manteniment, no, i conservació que potser és més... Mira, el de la Riera de Sarriera són els 2.000. Sí, vale. Doncs jo, bueno, no sé... No està mal redactat. Sí, exacte, jo crec que aquí doncs faltaria això, manteniment i conservació, no? Que són els que fan. Sí, està mal redactat. Sí, falta això de la Riera per diferenciar-ho, en tot cas. Vale, i després... A l'altre és el de Masmató, em sembla que hi havia. O sigui, per aportacions, diguem-ho així, a entitats... Hi ha de veïns de Masmató, activitats de manteniment i millora, i després, si no vaig errat, que ara no ho trobo... Després hi ha un general. I ara després hi ha un general. Llavors dèiem, aquest de Masmató entra dintre del general o és a part? Hi ha un que posa ajuda als entitats... Ajuda a entitats de conservació per al manteniment de les organitzacions, 8.000. I després n'hi ha un, ajuda a l'Associació de Veïns de Masmató per a l'ajuda d'activitats de manteniment i millora dels serveis, 1.500. Sí, però... O sigui, no està inclòs a dintre de les entitats de conservació, eh? No. Vale. Perfecte. I les conservacions normalment no sé què passa de cap. Sí. I hi ha alguna altra, no? De totes maneres, a veure, si res no canvia, m'imagino que el mes de gener, febrer, farem el ple amb totes les subvencions. Sí. No, és per... És el contracte marc. Sí. És per tenir clar quins són. Perfecte. Molt bé. El sentit de vot? Bé, però... Francesc? Jo també. Bé. Ets d'acord. Perfecte. Aprovem el punt número 4 per unanimitat i passem al darrer punt de l'ordre del dia. Pròrroga del contracte de concessió de serveis d'abastament d'aigua potable i de clavegueram de Begur, expedient 3102/2021. Bueno, es tracta d'aprovar aquest contracte en el pròxim any, s'acaba el 31 de desembre. Llavors, el ple contemplava una pròrroga de 4 anys més any per any, i per tant el que es fa és prorrogar el primer any de contracte amb la mateixa empresa, Aigües de Catalunya, amb les mateixes condicions que fixava el PEC sense cap altra condició. Per tant, durant el 2022, el Aigües de Catalunya li durarà la primera prova del contracte. Bé, això també ha estat per una demanda que ens va fer l'1 de juliol d'aquest any, bueno, evidentment, la concessionària d'Aigües de Catalunya, i els informes favorables de l'enginyer el senyor Jesús Crespo, de l'interventor accidental de la corporació i també del secretari. Per tant, doncs, podem fer aquesta pròrroga de contracte de la concessió dels serveis d'abastament d'aigua potable i del clavegueram de Begur. Perdona, quants anys de pròrroga? 4. 4 més, eh? Endavant.
Francesc. D'acord. Molt bé. Doncs ja estem d'aquest ple, per tant, donar les gràcies a tothom i bona nit.